Pregunta fins a quin punt la particularitat ens marca i com podem trobar aquest equilibri per créixer respectant el territori. Sí, seguint un poc el fil conductor del programa, diria que efectivament hi ha unes singularitats, jo en destacaria tres, seguint un poc ja el que s'ha exposat. Una que és la geogràfica, que és evident, la física, que som un arxipèlag, i un arxipèlag, a més, en un context, que és la Mediterrània, on passen moltes coses. Supos que podrem parlar de prospecció, podrem parlar també del drama que dia rere dia veiem de persones que moren a la Mediterrània, per tant, vivim dins aquest context geogràfic. Dins un context també cultural, de cultura pròpia, de llengua pròpia, d'identitat. I jo diria una tercera singularitat, que crec que hauria de ser objecte del debat, que és la política, que hauria de ser capaç de recollir, donar resposta a aquestes singularitats geogràfiques i culturals. I, almenys des del meu punt de vista o des del nostre grup, això passa necessàriament perquè els mallorquins, perquè els menorquins, ibicencs i formenterers tinguem la capacitat de decidir sobre tot allò que és important per als nostres ciutadans. I per xerrar d'aquestes polítiques, de polítiques sobre el territori, polítiques sobre cultura, és inevitable afrontar tres qüestions que tal vegada no són el nucli del debat, però que són imprescindibles. I una d'elles és la capacitat de decidir sobre els nostres recursos. És parlar de sobirania fiscal, és parlar de finançament autonòmic. Perquè, vulguem o no, tenir una bona educació, tenir una bona sanitat, poder respondre a la situació i a la llei de dependència, poder impulsar polítiques sobre recursos, sobre energies renovables, passa necessàriament per tenir recursos. En segon lloc, diria que també és necessari una cosa fonamental que el nostre estatut recull, que és un règim especial. Ho tenen les comunitats que tenen singularitats específiques, com per exemple la de Canàries. És fonamental. Era en aquests anys que es havien de definir, de fet, en aquest moment haurien de tenir un règim especial que recullís aquestes singularitats, aquesta insularitat, no la tenim i és urgent, crec molt urgent, poder-hi fer front. I en tercer lloc, una que crec que és fonamental, que és la connectivitat. És a dir, som una realitat d'illes, però aquesta realitat es convertirà en aïllament si no som capaços de fer-hi front. I aquesta connectivitat passa, des del meu punt de vista, per fer front també a una demanda històrica d'aquesta comunitat i més de consens, que era la cogestió aeroportuària, i també un transport aeri que no ofegui. Miri, jo venc d'una illa on precisament la plataforma que defensa la connectivitat es diu això, el transport aeri ofega Menorca. I és una realitat. Avui, no rompre la frontera de l'aïllament, que suposa una falta de connectivitat, és un greuge i un element que perjudica no només a la mobilitat, sinó que això va lligat necessàriament als nostres estudiants, als nostres malalts, als nostres emprenedors, als nostres empresaris a l'hora d'anar a fira, als nostres turistes. Per tant, és clau a l'hora de parlar de territori, de model econòmic, de cultura, fer front a aquestes tres grans línies que per això volia aprofitar la primera intervenció per introduir. I Xavier Pericay,